Ara fa 25 anys, amb la caiguda del mur de Berlín, la Unió Soviètica va començar les passes cap al seu desmembrament. L'exposició Romania Flashback narra la transició d'una societat empobrida sota la dictadura de Ceausescu fins a la Revolució Popular de l'any 89 cap a la democràcia. Pràctica era... En principi es podien fer fotos, però en alguns llocs la dictadura ho prohibia. Llavors jo feia fotos d'amagat quan anava a algun esdeveniment esportiu o quan caminava pel carrer. La gota que va fer vessar el got i esclatar la revolució va ser la construcció dos anys abans del Palau del Dictador, anomenat amb cinisme la Casa del Poble. És el segon edifici oficial més gran del món per darrere de la Casa Blanca i per construir-lo es va haver d'enderrocar un barri semblant al de la Ribera, Ciutat Vella. Aquest fet va ser el detonant perquè el poble sortís en massa al carrer. La situació a Romania apuntava a un final més traumàtic a la resta de satèl·lits soviètics i amb menys possibilitats de fer una transició pactada. La revolució de Romania va ser la més sagnant. Això significa que la gent va arribar al límit, que no podia més. El dia 16 de desembre del 89 es va iniciar la revolta que va culminar només 6 dies després amb la detenció del dictador Ceausescu i la seva dona, que van ser executats el dia de Nadal. I per celebrar l'alliberament de Romania, els ciutadans van retallar literalment els símbols comunistes de les banderes que onejaven els tancs que havien servit només uns dies abans per matar un miler de persones.